Ser infermera eivissenca Marina Maria és un dels sanitaris que lluita dia a dia a Madrid en una situació que defineix com desesperant. Els casos confirmats de coronavirus augmenten cada dia, però el personal és el mateix. Tot això ja ens afecta a nivell físic i psicològic. A vegades tenim 50 pacients per 5 infermeres i a tot això li hem de sumar els nous ingressos que tenim cada dia. Tampoc es tenen ja les infraestructures necessàries. Molts pacients que per la seva història clínica haurien d'estar a la unitat de cures intensives es troben a planta. Són pacients crítics que haurien d'estar a una UCI i no a una planta, però estan col·lapsats. A tot això se li suma també un altre problema, la falta de recursos. Avui na Marina contava que no tenien tampoc bates quirúrgiques i que es veien obligats a utilitzar una bata verda fina amb un davantal de plàstic. No tenim bates i no tenim mascarilles adequades per protegir-nos davant del coronavirus. Si nosaltres no ens podem cuidar, no podem cuidar els altres. Per això tant ella com els altres sanitaris fan una crida a tota la població. La millor manera en què poden ajudar és quedant-se a casa. Aquesta és l'única forma de rompre la cadena de contagi. Ens pugui ajudar quedant-se a casa seva el màxim temps que necessitem, perquè això ho acabarem superant junts. Mentrestant, professionals com la Marina seguiran treballant dia rere dia per superar la crisi del coronavirus amb el major nombre possible de recuperats.